elegància, el Pau farà la cloenda de l'acte. La veritat és que... La veritat és que res, moltíssimes gràcies. Penso que totes les expectatives estan posades en aquest debat tan superades. Vull dir, és un debat molt interessant. Com els debats amb gent interessant i que en saben, generen més preguntes que els que no han començat. Per tant, hi ha unes quantes punts que jo volia que fossin una mica de conclusió o algo semblant, però evidentment era una pretensió inútil, perquè la conclusió és que cadascú té les seves i a més, com dic, hi ha uns temes molt oberts. No? Del que he dit abans, cada un dels ponents el Javi ha fet unes conclusions més encertades, en tot cas fer alguns apunts del que heu dit ara amb el debat i tal. La col·laboració territorial, també en aquest camp, amb el camp de la cultura, es veu necessària i imprescindible. Col·laboració que anava sempre supeditada amb aquest doble equilibri de la necessitat de produir i de consumir localment amb una necessitat de projectar-nos més enllà i de traure nous públics. I noves relacions al fora. Tema importantíssim, aquest tema de la identitat, aquesta identitat que fa universal, que també a través de la imatge es fa que el món ens conegui, que siguem atractius i que nosaltres mateixos ens reconeguem com a ciutat atractiva. A Tarragona, precisament, no han fet potser massa grans pel·lícules, han fet molts curtmetratges i molts anuncis. Però a Tarragona, si hi ha uns podiadors en calçotets, l'amfiteatre també ens agrada veure. Home, aquest anunci és mític, Pau. També ens agrada veure, vull dir que dintre de la dimensió, que potser no ha sigut tant de gran pel·lícula, també hem estat contents amb els anuncis, com l'anunci del campaner de Cristòfol Pallés, amb les campanes per Cap d'Any, amb les patates blaves. Però tots recordem, no? Ens agrada veure'ns, ens agrada veure la gent, i ens agrada que la gent de Tarragona i la ciutat quedi bé, vull dir, som generosos tots, ens agrada que els nostres quedin bé, no? El tema de la cultura com a dret públic ha sortit, el problema que a vegades l'autoritat, ja que la cultura genera consciència crítica, en lloc d'afavorir, posa pols a les rodes i ajuda que aquesta cultura es banalitzi i no faci aquest pas d'identitat o universalitat que tan necessari és. Vinculat també al tema de la cultura, un tema de debat que ha quedat molt obert, però molt obert, que és la manera que l'escola ha d'intervenir amb el tema cultura. I pensant en l'escola, jo no només en l'escola, sinó també pensava en altres nivells d'escola, que a Tarragona vam tenir, per exemple, l'escola d'art dramàtic, el qual jo hi va estudiar, i molta gent que després ha anat... I realment ha sigut una escola que jo ara no sé com va això a nivell de percentatges estàndards, però jo crec que la gent que hi va treballar, amb la gent que després, però que hi va estudiar, amb la gent que després hi va acabar treballant d'una manera o altra, és bastant significatiu i bastant interessant. Penso que és un tema que hauríem d'intentar reprendre, i si fos coordinadament tot el territori, perquè ningú s'enfadi, doncs fem, seria fantàstic. Hi ha un tema, un instrument que he fet un comentari amb el tema que els nens que no tenen comptes, que no estan acostumats a casa seva, tenen comptes, passen al dit. El Pep molt bé m'ho ha girat molt al tomb i dient que el que hem de fer és que la gent llegeixi a través del seu instrument. I aquí hi ha un punt de reflexió que jo em poso perquè realment tinc els meus dubtes, no? Que a Tarragona estem intentant explicar, o dient sempre, que som la ciutat que millor explica la història. I per mi que estem dient que t'explica la seva història ve una mena de reconstrucció històrica abans que es disfraci i faci un diàleg. I donem l'esquena completament, aquest projecte dona l'esquena completament a les noves tecnologies, que vol dir que altres coses que pots consumir tu la història el dia que tu vulguis, aprendre-la, a l'hora que tu vulguis, la gent que vulguis, però cal que sigui un dia a l'any fent veure un espectacle. I jo crec que les coses que s'han de replantejar és que la manera d'explicar la història de la ciutat, i també passa per les noves tecnologies, entenc. Un tema també amb aquest trauma que tenim de capitalitat, no capitalitat, que és un trauma que suposo que ja és atàvic, i hi ha el tema dels castells, com m'havíeu dit. Penso que de manera o altra que Valls vagi definint com a bressol dels castells, en altres deixa el camp, per si són bressol, són la capital. Però hi ha un fet important que també ve arreu del que heu dit, no? Del reconeixement dels altres. No? I hi ha una cosa que penso que és bastant significativa, i és que una pel·lícula que van fer, per ells molt important i molt sentida, que van fer els
que gossos de Mataró, que explicaven el viatge a l'Índia, que no recordo com era. Era el nom del carrer i el número. Regent Street, no sé quin número, no? Que és on va actuar. És una pel·lícula que van fer just després de la mort de la Mariona, de la que anem a fer dosos, doncs teníem programat fer un viatge a Anglaterra. Llavors va haver una sèrie d'intrets, assemblea, reunions, si fèiem el viatge, si no fèiem el viatge, si tancàvem la colla, i totes les possibilitats. I aquella pel·lícula havien dos marcs, un que era una reunió com de junta al seu local i l'altre una reunió que era de gent del món del Castells, que parlava de gent de Mataró, que es feia a les escales de la catedral. O sigui, Mataró va decidir que la visió des de fora, la visió això es fes des de Tarragona, atorgar-li un paper de capitalitat. Llavors, o sigui, així que bueno, la gent que potser són de Castells, sombrarà, que són de Castells, entenem més, que què és, diguem, aquesta Catalunya nova pel que fa als Castells, aquesta part que s'ha anat afegint a la Catalunya més tradicional, o sona castellà, que l'un o l'altre diu, si hem de fer alguna cosa des de la capital, aquesta és Tarragona, no? Ens assenyala. I penso que és un coneixement que esdevé, evidentment, pel concurs i per tota aquesta dinàmica, no? I només per acabar, ja que abans no he volgut dir res, perquè el tema dels jocs, hem vist que el Javi González venia malament i feia molt de por, i penso que amb molt de sentit de que el debat d'avui anés a parlar de jocs, que no és el tema, jo penso que Miquel ha fet una cosa molt, molt bona, que és el que quasi tothom ha fet. Primer ha dit, el joc està molt bé. Llavors vaig dir, si no fos perquè no, si no fos perquè estan mal enfocats, si no fos perquè fatal, si no fos perquè acaben portant deutes, i aquest és el tema. Va dir, els jocs, quan se van sortir com a teoria, els jocs és una cosa com pot ser l'altra, que pot portar beneficis o beneficis. Només depèn d'una cosa, que es faci bé o que es faci malament. I des de que es va anar als jocs, es va fer molt malament. I això em remunto també a un document que té Josep Miquel Abad, en una entrevista que té publicada, que trobes a Google, que explica, tu sabràs millor que jo si explica veritats o mentides, però dic que quan se van fer els Jocs de Barcelona, bàsicament se van posar d'acord en dues coses importantíssimes. Una, en que no portes dèficit per la ciutat, que només no va portar dèficit, sinó que a més era l'excusa perquè era la infraestructura, etcètera, digués a Tarragona, cosa que a Tarragona ja ho han descartat, vull dir, Tarragona vincular jocs amb el tren, amb l'autovia, no sé què, ja està vinculat, això no serviran, segur que no, perquè... I l'altra era aconseguir des del primer moment la complicitat de totes les administracions, de tothom qui ha de portar. I diu que això va ser molt difícil, però que fins que no es va fer aquest pas, no es va fer. I a Tarragona ha sigut al revés. A Tarragona la complicitat de tota l'administració central de l'Estat no existia mai, i ara fet passes fent veure que existia, dient que existia quan no existia. I ara es trobem amb un carro sense sortida, que resulta que l'administració central no posa absolutament res, i llavors ja ser administracions que paguen, i l'administració central no només no posa res, sinó que farà negoci amb l'IVA tots els altres que estan pagant. I aquesta és la situació. Vull dir que és una mica diferent d'altres situacions. Perdoneu per acabar parlant del tema que no em tocava avui. Moltíssimes gràcies a tots per venir. Molt bé. És això. Ara això, dir que els castells precisament és una de les coses que Tarragona s'està portant més bé. Vull dir que n'estem parlant com una cosa i segurament, amb tots els problemes i amb totes les discussions, és un dels temes que jo diria més consens hi ha entre colles, institucions i de llonses a l'hora de fer les coses. Són altres que tenim segurament molts problemes a l'hora de gestionar. I arrel de la pregunta, em preocupa molt poc d'aquí 100 anys, que, a mi, vull dir, francament, vull dir, és la història a mi em serveix únicament per entendre el present. A mi, la història, a mi, vull dir, allò, si la història és merament una recreació, llavors, i no em serveix, no m'interessa per res. Per tant, d'aquí 100 anys els hi servirà segurament les discussions que teníem ara per entendre-ho llavors, no? Però possiblement no tindrà res a veure amb la forma que entenem ara, fora de que els castells se seguiran fent uns sobre els altres, com a principis del XIX, i amb molt poc, però el grau d'organització o com funcionarà, estic segur que no tindrà res a veure, i possiblement això de les diades com a tal o la diada principal no sé, o existirà o no, però vull dir, per tant, vull dir que no,
no m'agradaria treballar a tant temps vista i exigir-li als ajuntaments que pensin què collons hem de fer perquè d'aquí 100 anys, vull dir, una aquesta, vull dir, no. I llavors només una cosa, quan el Miquel mostrava la seva preocupació pel que passa, pels accidents, de com es tracta, amb el circ passa exactament el mateix, eh? No, quan la gent té molta cura quan entrena, quan assaja, però d'accidents n'hi ha i no ho tenim solventat tampoc, eh? I som un sector professional, però tampoc ho tenim solucionat. Majors d'edat. I de tot, eh? Vull dir, per tant, que determinades activitats això ho tenen i és veritat que possiblement els espeòlegs o els alpinistes o així hi ha una certa... Però també és una qüestió d'universalització de l'activitat. Vull dir, a mi, que a Tarragona i a Catalunya tenim 300 socis, trobar una mútua amb qui treballar que contempli cobertures mínimes semblants a la... No la trobo. Però no la trobo ni a cap preu. És a dir, no hi ha ningú que vulgui arriscar per 300 persones a qualsevol preu, voldria dir assequible o suficient, diguéssim. Però és que és igual, tampoc. Jo els dic, escolta, dieu-me quan val això, aquestes 6 cobertures, dieu-me quan val per 300 persones i no m'ho volen dir. Bueno, que la primera assegurança castellera va tenir un preu que era la requalificació dels terrenys per la construcció d'una fàbrica d'una empresa de begudes. Clar, però penseu que té un univers d'uns 20.000, no sé, 20.000 castellers? No, sembla uns 12.000 luminaris. Bueno. Ara gent que passa, doncs clar, és que el número aquest de castells, bueno, ara entraríem ja en technicalities, eh? Diem-ne 8.000, però amb això dels castells que deia el Fred, jo vaig començar fent de cronista casteller, de periodista crític casteller, i em vaig passar cap d'un temps a l'historiador casteller, perquè jo dic, clar, dels castells puc ser el que ha passat i puc reflexionar per què ha passat el que ha passat, i a vegades potser, però què passarà si jo hagués dit el que passarà fa 5 anys, fa 10, fa 15, fa 20, fa 25. Jo vaig començar a fer castells el 1975. Pam, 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 l'hagués cagat sempre. No hagués encertat mai el que ha passat. Mai, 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 mai. Estic absolutament convençut. Sé el que pensava del futur i sé que el futur ha estat diferent sempre. I va ser un dia que vaig dir, para, prou, l'historiador, tu, està de puta mare. I ja va de puta mare, ja discuteixes si era primer la vella o les joves. Però bueno, va, bueno, som-hi. Això ho podem discutir. Això ho podem discutir. Molt bé, crec que ho podríem deixar aquí. En tot cas, el Pau Ricomà farà una petita cloenda de l'acte. Crec que el debat ha estat interessant, hi ha hagut aportacions molt bones. El Josep Bargallà ha fet una cosa molt perillosa, que és això de dir que la cultura és la quarta pota de l'estat del benestar. Va molt bé perquè pots fer comparatives amb altres coses, i a vegades dius, ostres, a partir d'aquí quins són els caps culturals que ens tocarien en aquesta ciutat, no? Fent el comparatiu amb la sanitat, o quina és la ràtio d'alumnes que ens tocarien per cada una de les classes. Per tant, jo crec que d'alguna manera hem donat valor a la cultura, i crec que d'alguna manera els d'aquí majoritàriament ja en som militants d'aquest tema, però crec que hem de tenir la capacitat d'expansionar-ho. Gràcies Miquel, Carlota, Alfred i Josep per les aportacions, i gràcies a vosaltres per la presència. El Pau farà la cloenda de l'acte. Moltíssimes gràcies, penso que totes les expectatives estan posades en aquest debat, estan superades, vull dir, és un debat molt interessant. Com els debats amb gent interessant i que en saben, generem més preguntes que els que no han començat, per tant, hi ha unes quantes punts que jo volia que fossin una mica de conclusió o algo semblant, però evidentment era una pretensió inútil, perquè la conclusió és que cadascú té les seves, i a més, com dic, hi ha uns temes molt oberts, no? Del que he dit abans, cada un dels ponents ja havia fet unes conclusions més que encertades. En tot cas, fer alguns apunts del que heu dit ara amb el debat i tal. La col·laboració territorial, també en aquest camp, amb el camp de la cultura, es veu necessària i imprescindible. Col·laboració que anà sempre supeditada amb aquest doble equilibri de la necessitat de produir i de consumir localment, amb una necessitat de projectar-nos més enllà i de traure nous públics. I noves relacions al fora,
tema importantíssim, aquest tema de la identitat, aquesta identitat que fa universal, que també a través de la imatge es fa que el món ens conegui, ja siguem atractius, i que nosaltres mateixos ens reconeguem com a ciutat atractiva. Tarragona precisament no té potser massa grans pel·lícules, han fet molts curtmetratges i molts anuncis, però a Tarragona, si hi ha uns podiadors en calçotets, en el teatre, també ens agrada veure. Home, aquest anunci és mític, Pau. També ens agrada veure, vull dir que dintre de la dimensió, que potser no ha sigut tant de gran pel·lícula, també hem estat contents amb els anuncis, com l'anunci del campaner, del Cristòfol Pugliese, amb la, sí, de les campanes per Cap d'Any, amb les Patates Blais. Sí. Marques, però tots podem, no? Ens agrada veure, ens agrada veure la gent, i ens agrada que la gent de Tarragona i la ciutat quedi bé, vull dir, som generosos tots, ens agrada que els nostres quedin bé, no? El tema de la cultura com a gent públic ha sortit, el problema que a vegades l'autoritat, ja que la cultura genera consciència crítica, en lloc d'afavorir, posa pals a les rodes i ajuda que aquesta cultura es banalitzi i no faci aquest pas d'identitat, universalitat, que tan necessari és. Vinculat també al tema de la cultura, del tema de debat, que és molt obert, que és la manera que l'escola ha d'intervenir amb el tema cultura. I pensant en l'escola, jo no només en l'escola, sinó també pensava en altres nivells d'escola, que Tarragona mantenia, per exemple, l'escola d'art dramàtic, Sodia, el qual jo hi va estudiar, i molta gent que després ha anat... I realment ha sigut una escola que jo ara no sé com va això a nivell de percentatges estàndards, però jo crec que la gent que va treballar, amb la gent que després, però que va estudiar, amb la gent que després hi va acabar treballant d'una manera o altra, és bastant significatiu i bastant interessant. Penso que és un tema que hauríem d'intentar reprendre, i si fos coordinadament a tot el territori, perquè ningú s'enfadi i tots fem, seria fantàstic. Hi ha un tema, un instrument que he fet un comentari en el tema que els nens que no tenen comptes, que no estan acostumats a que les seves d'un comptes passen al dit. El Pep molt bé m'ho ha girat molt al tomb i dient que el que hem de fer és que la gent llegeixi a través del seu instrument. I aquí hi ha un punt de reflexió que jo em poso perquè realment tinc els meus dubtes, no? Que a Tarragona estem intentant, explicant o dient sempre que som la ciutat que millor explica la història. I per mi que estem dient que t'explica la seva història ve a ser una mena de reconstrucció històrica a base de gent es disfressi i faci un dia. I donem l'esquena completament, aquest projecte dona l'esquena completament a les noves tecnologies, que vol dir que altres coses que pots consumir tu la història el dia que tu vulguis, aprendre-la, a l'hora que tu vulguis, la gent que vulguis, però cal que sigui un dia a l'any fent veure un espectacle. I jo crec que les coses que s'han de replantejar és que la manera d'explicar la història de la ciutat, i també passa per les noves tecnologies, entenc. Un tema també amb aquest trauma que tenim de capitalitat, no capitalitat, que és un trauma que suposo que ja és atàvic, i hi ha el tema dels castells, com m'heu dit. Penso que d'una manera o altra que Valls vagi definint com a bressol dels castells, en altres deixa el camp, per si són bressol, són la capital. Però hi ha un fet important que també ve arreu del que heu dit, no? Del reconeixement dels altres, no? I hi ha una cosa que penso que és bastant significativa, i és que una pel·lícula que van fer, per ells molt important i molt sentida, que van fer els Cabrossos de Mataró, que explicaven el viatge a la Índia, que no recordo com era el nom del carrer i el número 1. Regent's Street, no sé quin número, no? Que és on va actuar. És una pel·lícula que van fer just després de la mort de la Mariona, de la Camina de Fiadosos, doncs teníem programat fer un viatge a Anglaterra. Llavors va haver una sèrie d'intrets, assemblees, reunions, si fèiem el viatge, si no fèiem el viatge, si tancàvem la colla, i totes les possibilitats. I aquella pel·lícula hi havia dos marcs, un que era una reunió com de junta al seu local i l'altre una reunió que era de gent del món dels castells, que parlava de gent de Mataró que es feia a les escales de la catedral. O sigui, Mataró va decidir que la visió des de fora, la visió que s'ha fet des de Tarragona, atorgant-li un paper de capitalitat. Llavors, o sigui, així que bueno, la gent que potser són de castells, sombrarà que són de castells, entenem més, que és, diguem, aquesta Catalunya nova pel que fa als castells, aquesta part que s'ha anat afegint a la Catalunya més tradicional, o sona castellà, que d'una manera o altra diu si hem de fer alguna cosa des de la capital, aquesta és Tarragona, no ens assenyala. I penso que és un reconeixement que esdevé, evidentment, pel concurs i per tota aquesta dinàmica. No?
I només per acabar, ja que abans no puc dir res, perquè el tema dels jocs, hem vist que el Javi González va enviar malament, i tenia molt de por, i penso que amb molt de sentit de que el debat d'avui anés a parlar de jocs, que no és el tema, jo penso que Miquel ha fet una cosa molt bona, que és el que quasi tothom ha fet. Primer, dit, el joc està molt bé. Llavors vaig dir, si no fos perquè no, si no fos perquè estan mal enfocats, si no fos perquè patal, si no fos perquè acaben portant deutes, i aquest és el tema. És a dir, els jocs, quan se van sortir com a teoria, els jocs és una cosa com pot ser l'altra, que pot portar beneficis o prejudicis. Només depèn d'una cosa, que es passi bé o que es passi malament. I des de que es va... els jocs es van fer molt malament. I això em remunto també a un document que té Josep Miquel Abad, en una entrevista que té publicada, que trobes a Google, que explica, tu sabràs millor que jo, s'explica veritats o mentides, però dic que quan se van fer els Jocs de Barcelona, bàsicament se van posar d'acord en dues coses importantíssimes. Una, en que no portés dèficit per la ciutat, que només no va portar dèficit, sinó que a més era l'excusa perquè era la infraestructura, etcètera, etcètera, digués a Tarragona, cosa que Tarragona ja ho han descartat, vull dir, Tarragona vincular jocs amb el tren, amb l'autovia, no sé què, ja està vinculat, això no serviran, segur que no, perquè... I l'altra era aconseguir des del primer moment la complicitat de totes les administracions, de tothom qui ha de portar. I diu que això va ser molt difícil, però que fins que no es va fer aquest pas, no es va fer. I a Tarragona ha sigut al revés. A Tarragona la complicitat de tota l'administració central de l'Estat no existia mai, i ara tot passa fent veure que existia, dient que existia quan no existia. I ara es trobem amb un carrer sense sortida, que resulta que l'administració central no posa absolutament res, i llavors hi ha una sèrie d'administracions que paguen, i l'administració central no només no posa res, sinó que farà negoci amb l'IVA tots els altres que estan pagant. I aquesta és la situació, vull dir que és una mica diferent d'altres situacions. Perdoneu per acabar parlant del tema que no em tocava avui, però moltíssimes gràcies a tots per venir. Molt bé. És això. Això.